Estem orgulloses d'estar aconseguint el millor pressupost general de l'Estat per Balears. Són els pressupostos més socials i més elevats de la història. Hem aconseguit fites històriques, com la dotació del factor d'insolidaritat, i hem desplegat un escut social sense precedents, aconseguint més de 855 milions d'euros en ajudes directes per millorar la vida de les famílies, dels autònoms i de les petites i mitjanes empreses. Estan demostrant que hi ha una altra manera de fer política, que quan arriba una crisi es pot protegir primer a les persones i no als bancs. Però no, no ens conformem. Volem que es compleixin tots els acords ja signats, com per exemple el conveni de carretera. Per això, avui hem presentat una esmena que suposa que arribin els 23 milions del conveni ja signat de Menorca, els 8 milions del conveni ja executat de Mallorca, a més d'incloure el 37 milions per Mallorca, corresponent a la primera anualitat de 2022, que el Ministeri ja s'havia compromès a signar mitjançant un nou conveni. Volem acabar amb el model d'asfalt del Partit Popular, perquè aconseguir aquests convenis implica poder treure endavant projectes com la millora de la seguretat de les carreteres, seguir promoguent una mobilitat que aposti pel transport sostenible i públic, millorar i fer més agradables els entorns urbans i, molt important, millorar la xarxa de carreteres secundàries que històricament han estat tan abandonades. En definitiva, seguir apostant per un canvi de model de mobilitat que sigui més verd, més eficient i més segur. Esperam que la resta de partit polític de Balears, en representació al Congrés, donin suport a aquesta esmena i ajudin a millorar encara més aquest pressupost.